És una cosa que es diu 1.000 milions i parla sobre la sisena part de la població mundial que actualment, ara mateix, en aquests mateixos moments, viuen per sota el llindar de la pobresa amb menys de $2 al dia, que es diu prompte, no? Moltes vegades quan els mitjans de comunicació parlen de la crisi en majúscula, en lletres daurades, en majúscules, se n'obliden que hi ha una part importantíssima de la població mundial que viu en una crisi perpètua, estructural, des de fa molts i molts segles. Ara mateix està veient imatges, no?, de Katmandú, de Nepal, i la veritat és que amb el poquet que tenien, ara s'ha acabat de caure tot damunt, no? Mai millor dit. I aleshores, esta cançó parla dels invisibles, dels oblidats, de los nadies, que deia Eduardo Galeano. 1.000 milions. Una part del món mira de reull amb indiferència, l'altra part del món amb milions de persones que no tenen res. Són els accidents de la humanitat, homes invisibles sense veu ni vot, que es mengen la ràbia amb forqueta i ganivet. Viuen per sota el llindar de la resignació amb un forat a l'estómac. No tenen dret al futur, el seu destí ja està escrit, marcat amb tinta indeleble. Busquen el seu lloc obstinadament en les clavegueres del segle XXI. Sabem que l'esperança és un luxe molt car. Exiliats d'arreu, habitants d'enlloc, són la cara oculta, la prosperitat amb què s'omplen la boca els líders mundials. Viuen per sota el llindar de la resignació amb un forat a l'estómac. No tenen dret al futur, el seu destí ja està escrit, marcat amb tinta indeleble.